Xbox. Ostres, gairebé dues hores sense fer ni un pet! Supera això! D'acord, em toca! 3, 2, 1... Temps! Merda! Truquen a la porta, et toca. No, ho dic de debò. Merda! Ah, d'acord, doncs hi vaig jo. Hola, vinc pel tema de l'habitació de lloguer. Em dic Jesús. No m'agrada aquest Jesús. Em fa por. Ahir es va tallar afaitant-se i en lloc de curar-s'ho hi va posar l'altra galta. És un paio ben estrany. Mira com ha deixat la tovallola del lavabo. Oh. Escolta, què fas? Bé, anava a penjar unes fotos de gent pobra per no oblidar el patiment d'aquest món. Ah, molt bonic. Mira, et volia comentar un tema. Si no pares de fer coses rares, t'haurem de fer fort. Pare, per què m'has abandonat? Collons, fill meu. Ves amb compte. Jo no puc estar en tot. Perdona, sí que pots? Sí, és cert. Sí que puc. Soc Déu. Gràcies, papa. Per cert, aquesta nit venen a sopar uns amics meus. Alegreu aquestes cares. Germans, us he reunit al voltant d'aquests aliments... Quins aliments? No teniu res de sopar? Una mica de pa? Uns aperitius? De fet, sí. Tenim la pizza del sostre. Però hem pensat que, com que pots multiplicar el menjar, podries fer, doncs... milions de pizzas! Perdoneu, però només estic especialitzat en multiplicar pans i peixos. Si voleu, puc multiplicar les anxoves d'aquesta pizza marinera. La conya! Ara multiplica el bacó! El bacó no és un peix, idiota. Ah, no? Després de sopar! Companys, aquesta nit, algú de vosaltres m'ha de trair. Seré jo, mestre. Seré jo? No seré jo, oi, mestre? Seré jo. Seré jo. Seré jo. I jo. Seré jo. I jo. I jo, mestre. No, no sereu vosaltres. Què mireu? Mestre, darrere d'aquesta porta hi ha un pobre leprós que necessita la teva ajuda. Un desemparat? Som-hi! Escolta, nano, què has fet? Se suposa que era jo qui l'havia de trair! Perdona, Judas. Jo no... Moltíssimes gràcies! M'has tret un pes de sobre! Tres dies més tard. Tachan! Estic viu! I aquest què, eh? Tres dies aguantant! Ets un fenomen, tio! Pare, perdona'ls perquè no saben el que fan. Són imbècils. Continuará.